De quina comparsa sou? De la Junta? De la Junta. Quants membres sou més o menys a la Junta? Depèn de com tu miris. Oficialment ara som 21, però... Però podríem dir que són 23. Vale. Quants anys té la Junta? Que és del 80... La resposta llarga o la curta? Les dos. Vale. La curta vindria a ser, si considerem que ja existia una junta abans de que formés l'associació, doncs no són 50, sinó que són 49, perquè no és el 50è aniversari, sinó que és el 50è carnaval, per tant 49 anys. Vale. D'acord, doncs comencem amb el concurs. Quants anys celebra aquest any el Carnaval de Solsona? A, 49, B, 25, C, 50 o D, 38? 50. És correcte. Continuem. Quants gegants del Carnaval té l'Associació de Festes? A, 32, B, 35, C, 30 o D, 40? Doncs 40, jo què sé. 40? Sí. 32. En què quedem? Bueno, que som dos participants, no? Ja passarà que has d'arribar amb una sola resposta. Doncs 30, quasi 37? Sí? No. Hi ha 32, 35, 30 o 40? 35. 35? Sí. N'hi ha 32. Tanqueu els ulls. Quants colors diferents té la bata de la Junta? A. Però per què és tan ràpid, hòstia? No A. 7. B. 5. C. 6 o D. 4. 5. Correcte. Continuem. Qui va ser el matarruc d'honor del Carnaval de l'any 2003? A. L'Albert Om. B. L'Artur Mas. C. El Toni Albà o D. L'Helena García Melero. Dubto entre el Toni Albà i l'Albert Tom. Jo diria que voto per... Ostres, el Toni Albà? Toni Albà. És el Toni Albà. Molt bé. Continuem. Quin any va ser Carnestoltes l'Elis Colell? A. L'any 2004. B. L'any 2006. C. L'any 2011 o D. L'any 2015. 15. 2015. El 15 ho va ser l'any 2006. El 6. De quin any és aquest cartell del Carnaval? Mireu el cartell. Del 97, del 2000, del 95 o del 2002? Del 97. És correcte, és del 97. Com continua la cançó de la penjada del ruc? Fa molts anys a dalt del campanar. A. Lluny de Solsona. B. Allà a Solsona. C. Aquí a Solsona o D. Potser a Solsona. Aquí a Solsona. Aquí? Aquí. Ens la podríeu cantar? Fa molts anys a dalt del campanar, aquí a Solsona, fa molts anys a dalt del campanar. Aquí a Solsona el van penjar, adeu-siau, ens n'anem Barrababab. i no sabem Barrababab. quan tornarem, que sonarà, quatre maleducats, És correcte! Teniu un total de Anunciant sempre. 10 punts. 1, 2, 3. A Solsona bona gent, a Solsona bona gent, si no haguéssim mort el ruc, si no haguéssim mort el ruc. A Solsona bona gent, a Solsona bona gent, Erne, tio. si no haguéssim mort el ruc, si no haguéssim mort el ruc. Fa molts anys A dalt del campanar, aquí a Solsona, fa molts anys a dalt del campanar. Aquí a Solsona el van penjar. El van penjar. Adeu-siau, ens n'anem Barrababab. i no sabem Barrababab. quan tornarem, que sonarà, quatre maleducats, maleducats. Thank you.